Doncs molt bona tarda. Volíem començar el faristol d'avui en dues d'aquelles qüestions que ens agradaria no parlar mai. Per una banda, l'incendi d'ahir al País Valencià i per una altra banda, la xacra del que és la violència patriarcal en la seva expressió més violenta. Per una banda, ja coneixeu que en el dia d'ahir vam tenir a l'Alt Vilaropó aquella que és la forma segurament més salvatge de trinxar el territori, que és com ho veiem expressat en els incendis, però més enllà de quina és la causa formal dels incendis, volem recordar que per nosaltres hi ha una causa que és estructural, que és la manca d'efectives polítiques en relació al territori que poguessin, o en un cas, evitar els incendis, en uns altres supòsits, evitar que els incendis prenguin les dimensions que estem veient aquest estiu i, en tercer lloc, evidentment, poder donar resposta més contundent, i això són mitjans materials i humans, quan ens podem trobar amb causes fins i tot fortuïtes que provoquen els incendis. Per una altra banda, no volem normalitzar mai les agressions masclistes, no volem normalitzar mai la violència patriarcal. I, malauradament, la darrera setmana estàvem sortint del judici del que s'ha anomenat la manada de Manresa. De fet, no acaba en el judici, sinó amb una suspensió de l'acte de judici del que s'ha anomenat la manada de Manresa, quan coneixíem una altra violació en grup a la mateixa ciutat i tot el que això suposa, però encara ni tan sols s'havien posat a disposició judicial els detinguts per aquesta agressió sexual, per aquesta violació, que coneixíem una nova agressió sexual, en aquest cas, a Montcada i Reixac. Haurem de fer una reflexió molt profunda com a societat per donar resposta i acabar amb aquesta gran xacra que és el patriarcat i totes les seves expressions. Per nosaltres, violacions com les que estem coneixent aquests dies i estem patint aquests dies, evidentment, són expressió directa del patriarcat. En una altra ordre de qüestions, volíem també traslladar-vos algunes petites reflexions a manera de conclusions del que ha estat per nosaltres, i ara parlo en nom no únicament de la CUP Crida Constituent, sinó també en nom de la CUP, de la candidatura d'Unitat Popular, les assemblees nacionals que s'han desenvolupat aquest cap de setmana o que s'ha desenvolupat aquest cap de setmana a Celrà. Tenim una reflexió col·lectiva de sortir reforçades, més o gairebé 400 companys i companyes que van dedicar tot el diumenge, plegats i plegades, per poder decidir sobre el present, però també sobre el futur de la seva organització, i sobretot amb una idea central que es podria resumir, o amb unes idees centrals que es podien resumir en el títol de la ponència estratègica, que, com sabeu, encara la tenim en plena discussió. Combatem la resignació i preparem-nos per tornar-hi. Com a CUP no volem assumir absolutament cap resignació. I ens dona la sensació que dia a dia s'incorpora una idea que semblaria que no és possible avançar nacionalment i fins i tot que no és possible avançar socialment. Nosaltres insistim, clar que es pot avançar nacionalment i fins i tot es pot avançar socialment. L'objecte central de la ponència estratègica que estem discutint és sobretot preparar en com fem aquest tornar-hi. És a dir, com quan tornem a tenir un octubre del 2017, allò que no estava preparat, ho tenim preparat, o allò que no va ser possible llavors, ho fem efectiu. Per una banda, aquestes eines necessàries. Eines necessàries que han de significar, evidentment, qüestions concretes com que les nostres infraestructures essencials no estiguin sota control, ja sigui de l'Estat espanyol o de les empreses de l'IBEX 35. També en aquesta ponència, propostes concretes per millorar les condicions de vida de les classes populars. Les dades oficials d'aquesta setmana ens tornen a recordar que hi ha un 20% de catalans i catalanes, si parlem del Principat, al llindar de la pobresa. El que això significa és tan salvatge com que una de cada cinc persones al Principat es troben en una situació pràcticament de pobresa o en pobresa. I tercera idea fonamental, aquells i aquelles que ens volen traslladar que el diàleg amb l'aparell de l'Estat espanyol pot ser una via per trobar una resolució al conflicte polític català, simplement o ens enganyen o s'equivoquen. En el millor dels supòsits, s'equivoquen. El camí no podrà ser un altre que la ruptura i la desobediència civil col·lectiva. I fent referència a la desobediència civil col·lectiva i deixant ja de banda
el que és l'explicació mínima sobre la nostra Assemblea Nacional o les nostres assemblees nacionals d'aquest de setmana, volem posar també en valor, i pensem que no ho estem fent o no s'està fent prou, dues expressions concretes de desobediència civil col·lectiva la darrera setmana que han estat absolutament exitoses en relació als interessos de les classes populars. Per una banda, la lluita contra la C-32, s'ha deixat d'entreveure que l'origen de com es començava a guanyar aquesta lluita era l'adopció d'unes determinades mesures cautelars per un jutjat, però per nosaltres les autèntiques mesures cautelars va ser la del poder popular dia sí, dia també, parant les obres. I per una altra banda també, una altra lluita que considerem que és una victòria, la de la passada setmana, que s'ha consolidat aquesta, del sindicat d'habitatge del Raval, que en relació amb un desnonament al carrer Hospital doncs ha aconseguit, davant d'una d'aquestes multinacionals especulatives, una victòria. Victòria que no és la legal o la formal o la del jutjat, sinó que és victòria que es construeix a través d'una mobilització popular desobedient davant, físicament, fins i tot si és necessari, d'un plantejament de desnonament. Malauradament, o pel contrari, el que ens trobem de la mà del govern no té res a veure amb aquestes expressions de desobediència civil col·lectiva i de ruptura. El que tenim és resignació. Resignació i afavorir les grans empreses. Resignació sobretot la que veiem la setmana passada al ple del Parlament de Catalunya. Ens va sorprendre, i perquè ens arriba a sorprendre alguna actuació de resignació per part del govern ha de ser molt profunda, com fins i tot els dos grups que en donen suport arribaven a votar en contra de qüestions que es plantejaven en relació a la llei del canvi climàtic que ells mateixos, els mateixos subjectes polítics, van aprovar a la passada legislatura. Per tant, ja no parlem únicament de resignació, sinó una important reculada en la defensa d'allò que és una emergència social, com és l'emergència climàtica. Però hem conegut també aquesta setmana dades de com, des del 2015, hi ha hagut un total, o per un valor total de 13 milions d'euros, contractes adjudicats a l'empresa Clece, empresa que ja sabeu que és del grup ACS, i volem insistir també en allò que estem traslladant les darreres setmanes en relació a que la llei de serveis facilitarà que això es mantingui com una realitat. És a dir, grans multinacionals, es vulguin disfressar societàriament com vulguin, però grans multinacionals, que al final acaben fent dels nostres serveis públics un pur negoci. A més, això ho fan depauperant la qualitat dels serveis, si encara mantenen qualitat, i per una altra banda també a través de la màxima explotació dels treballadors i les treballadores. Davant d'això, nosaltres no ens resignem i estem participant en l'acabada de constituir Plataforma contra la Llei de Serveis o Plataforma contra la Llei anomenada Aragonès. Per nosaltres aquest és el camí, no resignant-nos, coincidir amb d'altres companys i companyes de sindicats alternatius, d'associacions de pares i de mares, com en aquest cas és la FAPAC, de moviments en defensa dels serveis públics que tenen una visió més o menys compartida o absolutament compartida del nostre anàlisi sobre la llei de serveis i, per tant, lluitar no únicament per tombar aquesta llei, sinó també per iniciar processos de recuperació de la gestió directa dels serveis públics, que al cap i a la fi és recuperar sobirania o iniciar un camí de sobirania. En una altra ordre de qüestions, també ens preocupa el que acabem de conèixer fa simplement unes hores, que és que hi ha hagut un jutjat social de Barcelona que davant d'una petició de mesures cautelars per intentar, com a mínim, que s'aturés el que és una actuació d'esquirolatge, és a dir, de substitució de treballadors i treballadores en vaga per d'altres treballadors, doncs, com a mínim, en les mesures cautelars, aquest jutjat ha decidit no paralitzar aquest esquirolatge. Més enllà del que acabi dient la resolució judicial, pensem que es comença a consolidar una jurisprudència judicial o unes pràctiques judicials que buiden absolutament el dret de vaga. No pot ser que qui està fent una feina per defensar simplement el mantenir els seus llocs de treball i les seves condicions laborals hagi de convocar vaga i que es permeti que l'empresa titular canviï de contracte i siguin d'altres treballadors i treballadores els que acabin fent aquestes feines, el que és un clàssic exemple d'esquirolatge, més enllà del que hagi pogut dir el Tribunal Constitucional en alguna resolució judicial. Nosaltres no ens quedarem de braços creuats amb aquesta deriva de buidar de contingut el dret de vaga i pensem que s'ha de consolidar una dinàmica de sortir no únicament a denunciar aquestes resolucions judicials, sinó de consolidar el dret de vaga de la manera que sempre s'ha fet, que és fent vaga.
i per tant, a través de la vaga és com aturarem aquests elements, ja sigui a través de propostes polítiques o de resolucions judicials que volen minorar el dret de vaga. També vam conèixer fa poques hores, en aquest cas a nit, fa unes 14 o 15 hores, a través d'una notícia del mitjà de comunicació Público, al qual volem a més felicitar expressament per la seva tasca d'investigació. Com semblaria, pels documents que està publicant el diari, la publicació Público, que el dia d'abans dels atemptats del 17 d'agost, i per tant fins i tot coincidint encara amb les explosions d'Alcanar, teníem una realitat per la qual el SATI, per situar-lo, imam de Ripoll, doncs estava cobrant i col·laborava amb l'estat espanyol. Per tant, feia tasques de confident per l'estat espanyol. A nosaltres això ens sembla molt preocupant. Hem fet un exercici permanent des de fa 2 anys per intentar conèixer el detall què va passar aquest 17 i 18 d'agost i com es va preparar aquest 17 i 18 d'agost. Sabeu que hi ha una comissió específica en aquest Parlament? Nosaltres hem insistit per activa i per passiva que aquesta comissió havia de tenir un contingut majoritàriament públic, que va significar, evidentment, que no hi hagués reserva en alguna de les compareixences, però, com sabeu, també no ens n'hem sortit. Fa ara una setmana, la nostra companya, Natàlia Sánchez, davant d'una compareixença de José Antonio Nieto, recordareu, secretari d'Estat de Seguretat, li preguntava expressament per aquesta condició de confident, de col·laborador de la policia o de mantenir contactes amb la Policia Nacional Espanyola de SATI. El senyor José Antonio Nieto, en la seva resposta, s'indignava. No únicament no donava informació, sinó que, a més, es feia l'ofès. Evidentment, nosaltres volem recriminar aquesta actitud perquè, del que hem conegut fa unes hores, semblaria que no es pot qüestionar aquesta condició de SATI com a confident de la policia fins i tot unes hores abans dels atemptats del 17 d'agost. Que quedi molt clar que des de la CUP Crida Constituent, més enllà del caràcter de la comissió, farem les nostres pròpies conclusions i publicarem les nostres pròpies conclusions, no tant per anar a construir un fil en el que situem determinades responsabilitats, sinó sobretot perquè es necessita per part del conjunt de la societat perquè no es torni a repetir mai i es necessita també per part de les famílies de les víctimes dels atemptats. Necessiten saber, evidentment, el que va passar. I també relacionat amb el que són les clavegueres de l'Estat, perquè per nosaltres això sempre seran clavegueres de l'Estat, hem conegut avui, a través de la mesa del Parlament i amb l'acta de reunió de la mesa del Parlament, perdó, de la reunió de mesa i després de Junta, una realitat per la qual semblaria que el vicepresident de la mesa del Parlament ha estat objecte d'espionatge per part de l'Estat espanyol. Nosaltres expliquem moltes vegades que, malauradament, l'espionatge és absolutament normal en la majoria d'estat. Però una cosa és que l'espionatge sigui absolutament normal i una altra cosa és que s'acabi perseguint amb un representant públic per activitats absolutament polítiques i activitats absolutament legals. Em sembla que es torna a manifestar quina és l'autèntica naturalesa de l'aparell de l'Estat espanyol, que ens persegueix simplement per fet de fer política. I per últim, també, i voldríem pensar que guarda absoluta relació amb expressions de l'aparell de l'Estat espanyol, volíem informar-nos que ja com vam anunciar fa més de 8 mesos, estàvem fent una proposta als grups de Junts per Catalunya, Grup Republicà i Comuns, perquè al Parlament de Catalunya es pugui constituir una comissió d'investigació en relació a la violència institucional de l'1 d'octubre. La proposta de resolució per la constitució d'aquesta comissió està redactada. Pràcticament tenim un acord amb alguns dels grups i estem a l'espera de veure si els 4 grups, els 3 al que he fet referència i el de la CUP Crida Constituent, podem acabar signant plegats aquesta proposta de resolució que plantegi la constitució d'una comissió d'investigació en relació a la violència institucional de l'1 d'octubre. Restem sense més a la vostra disposició per aclarir aquelles qüestions que considereu convenient o donar resposta a les vostres preguntes. Gràcies. Sí, bona tarda. Tenim un parell de qüestions. La primera, sobre el que ha comentat sobre els atemptats del 17 d'agost. Vostè ha dit que faran les seves pròpies conclusions que les publicaran. M'agradaria saber una mica en què consistirà, és a dir, en tot el que heu anat apuntant i redactant en aquestes sessions, tant públiques com privades,
fareu, diguéssiu, una espècie de resum del més important del que s'ha dit. Això per una banda. Per l'altra, l'exalcaldessa de Madrid, Manuela Carmena, aquest matí ha dit que no existien els presos polítics perquè no s'havien vulnerat els seus drets humans i reiterava que l'independentisme havia provocat que aparegués el partit d'extrema dreta Vox. M'agradaria saber què en pensen d'aquestes paraules. Gràcies. Sobre la primera qüestió, el que volem traslladar amb això, evidentment, és que nosaltres no participarem d'una realitat per la qual es vulgui amagar informació al conjunt de la societat catalana sobre què va passar el 17 d'agost i com es van preparar els atemptats del 17 d'agost. I amb això el que volem dir és que, evidentment, aquells aspectes que puguin tenir un caràcter no de reservat des d'un punt de vista legal, sinó sensible, en relació, per exemple, als familiars de les víctimes, nosaltres entenem, evidentment, que no es facin públics, ho entenem, per un tema, a més, de dignitat, de dret a l'honor i de dret a la intimitat. Però una cosa és això i una altra cosa és que algú es vulgui posar d'acord perquè no expliquem, per exemple, el que ara sembla ser que s'està coneixent a través dels documents que publicava anit la publicació pública. Per tant, nosaltres voldrem fer un relat sobre totes les informacions que hem obtingut en aquella comissió, sempre que no siguin vulnerats drets dels familiars o les familiars de les víctimes. I per tant, també, que com en qualsevol altra comissió, doncs farem les conclusions oportunes. I pensem que han de jugar un paper fonamental perquè tothom tingui coneixement i per poder esclarir què va passar i com es van organitzar aquests atemptats. Sobre les manifestacions de l'exalcaldessa de Madrid, ens permetreu que siguem molt cautelosos, no perquè qüestionem la premissa a través de la pregunta, sinó perquè no hem escoltat exactament com ha expressat aquestes afirmacions i de vegades una preposició o un article en les declaracions doncs poden canviar fins i tot la interpretació que es poden fer de les mateixes, però sí que ens podem pronunciar amb un caràcter general. No és possible que amb tot el que hem vist, fins i tot a la macrocausa a Catalunya, hi hagi qualsevol persona progressista o demòcrata que qüestione la existència de presos polítics catalans. No és possible. A nosaltres sí que és exactament això el que ens sembla una vulneració de drets fonamentals. Per tant, hem vist tot un exercici de vulneració de drets fonamentals en el procediment, hem vist com tot allò que es plantejava l'acusació sobre una suposada violència no s'ha pogut acreditar. Hem vist el que nosaltres ja coneixíem, que no hi ha hagut cap exercici que suposi atacar els principis essencials del dret penal, i el que hem pogut confirmar, evidentment, és que el que hi havia és absolutament un segrest polític, una persecució política, i que l'autèntic tarannà del procediment és polític. Per tant, ens sembla, primer, des d'un punt de vista polític, una errada important, i ens agradaria que els companys i les companyes de Catalunya en Comú Podem sortissin a pronunciar-se sobre si comparteixen o no comparteixen aquestes afirmacions, i per una altra banda també fins i tot ens sembla, i volem dir amb tot tipus de respecte, una manca de respecte en relació als propis presos polítics i les seves famílies, perquè evidentment l'afirmar que no s'estan vulnerant drets fonamentals i que no són presos polítics ens sembla que no és adient. I sobre aquesta construcció que semblaria que ha dit, semblaria, jo vull posar així en cautela, de que bona part de l'origen de Vox el podríem trobar en l'independentisme català, doncs en primer lloc, com tothom sap, bona part de l'origen de Vox el trobem al Partit Popular, entre els seus líders, d'una manera acreditada, d'una manera, a més, fins i tot, que el seu màxim representant va ser màxim responsable de l'Agència de Protecció de Dades a la comunitat autònoma de la senyora que fa aquestes afirmacions, que va ser regidor del Partit Popular, que va tenir diferents càrrecs del Partit Popular i que podem anar a mirar qui està conformant la direcció de Vox per confirmar on estan autènticament els seus orígens. Els seus orígens estan a la dreta extrema o a l'extrema dreta, que és el que signifiquen políticament. I per tant ens semblen absolutament una errada aquestes manifestacions, perquè acaben situant com a responsables aquells i aquelles que estem patint l'extrema dreta i el feixisme. I per tant, no és que no compartim aquestes afirmacions, sinó que semblen que són absolutament equívoques. Jo tindria una pregunta sobre el tema de, que has comentat, de Clece. Aquestes dades des del 2015, un valor de 13 milions en contractes adjudicats a Clece, d'on surten aquestes dades i si hi ha alguna altra empresa de Florentino que tingui contractes amb la Generalitat, bueno, o amb administració pública?
sobre la dada, doncs és una notícia, si no, no em vull equivocar, del passat divendres del Periòdico de Catalunya, però a més es poden consultar, en tot cas, a la web de contractació pública de la Generalitat de Catalunya, i fa referència a Clece, com bé situaves, i a altres empreses també, que són filials d'ACS, que tenen contractes a l'administració pública catalana, Generalitat de Catalunya, i sobretot el que tenim també són molts contractes de les empreses del grup ACS a nivell local, a nivell municipal. I per tant és una realitat en la qual bona part dels nostres serveis públics estan sent gestionats pel grup d'ACS, que evidentment l'únic que li preocupa són els seus beneficis, no li preocupa cap altra qüestió que guardi relació ni amb la qualitat dels serveis públics ni amb la qualitat de l'ocupació dels treballadors i les treballadores. I també sobre això, comentaves aquesta plataforma que s'està formant. Quin calendari té aquesta plataforma i què pretén fer? Doncs el primer objectiu, evidentment, és la retirada d'aquest projecte de llei. Qüestió fonamental. Primer objectiu, s'ha de retirar aquesta llei, perquè consolida una forma de gestió privada dels serveis públics i perquè no garanteix ni millors serveis públics, ni millors condicions per serveis públics, ni millors condicions per treballadors i les treballadores que desenvolupen els segons públics. El calendari que té és desenvolupar tota una sèrie de xerrades i reunions a nivell local, i ja s'estan desenvolupant. Aquesta setmana hi ha diferents ciutats del Principat xerrades explicant la llei de serveis, que es puguin constituir també plataformes locals per lluitar contra la llei, i amb una perspectiva que al proper setembre pogués haver-hi mobilitzacions en relació a com deixar sense efecte la llei de serveis. I amb una perspectiva molt més profunda, que és posar sobre la taula la necessitat de recuperar la gestió de serveis públics com una defensa, o la gestió pública dels serveis públics, com una defensa dels propis serveis públics i també dels treballadors i les treballadores que treballen els mateixos. No hi ha cap pregunta més? Ho deixaríem aquí? Bona tarda.